Nosaltres havíem vingut perquè tenim un petit conflicte i és que d'aquí 3 mesos se'ns acaba el contracte de lloguer i no sabem exactament què fer, perquè el pis que tenim se'ns queda una mica petit, el vam agafar en el seu moment però ara sí que és una mica petit pel que volem i no sabem si llogar, comprar o què fer. I és una mica saber la teva opinió respecte a com està la situació perquè anem parlant, veiem coses i notícies però no sabem exactament com està. Bueno, hi ha les dues opcions que podeu fer, tot dependrà de la vostra situació personal i econòmica que pugueu tenir. La clau en primer lloc seria mirar-vos algun pis de compra, quins preus estan, i també de lloguer quins preus estan. I en un moment donat, si de compra necessitaria una mica més de capital d'entrada, perquè demanant un 30% als bancs que poseu en diners, en efectiu, i la resta ho poden arribar a financiar. Segons les condicions vostres podria arribar a ser que potser us poguessin financiar un 100%, depèn dels sous, de les empreses que treballeu, però no és el normal, Llavors també heu de mirar, segons la hipoteca que us surti, que si puja l'Euribor, que ara està molt baix, que si puja, si us puja 200-300 euros, com va arribar a passar el 2007, del 2007 al 2009, es pugui assumir també, anar una mica sobrats d'entrada. Perquè si no, el meu consell seria anar de lloguer, estalviar, si no hi ha molts estalvis, estalviar i després comprar. Els lloguers està previst que segueixin pujant o que vagin de baixa? A veure, la vareta màgica no la tenim, però portem temps que està pujant el lloguer, que moltes parelletes joves no poden assumir el lloguer i s'entenen que anar fora de Barcelona. Està passant com passa a París, Londres, que a les grans ciutats al centre és un luxe viure, i els sous no pugen amb la mateixa proporció que està pujant el percentatge de lloguers anuals. Jo sempre dic, tot el que puja molt per sobre dels sous no és sostenible a llarg temps, no pot ser. Ja va passar una bombolla immobiliària i ara ja està havent una bombolla amb els lloguers, per la demanda que hi ha a Barcelona, perquè Barcelona, sobretot a Barcelona, està de moda. Però la meva perspectiva és que no pugui durar gaire. Ara, exacte, ningú pot saber-ho. No se sap, no. Clar, i un altre tema és d'aquí 3 anys no sabem quina situació tindrem, i ara mateix, pel que hem llegit, només són 3 anys de contracte. Clar, no ens volem estar liats que d'aquí 3 anys torna't a mudar, torna't a fer, perquè llavors dius, si t'enganxa que tens un criu petit o qualsevol cosa, ja és molt més complicat tot. O la situació de la feina, no saps com la tindràs. Llavors, això es preveu que canvi o seguirà igual? Això és una modificació que es va fer el 2013 de la llei. Abans els contractes eren de 5 anys, que jo penso que és el mínim que una família està amb una mica de tranquil·litat en un pis. Ho van modificar-ho a 3 anys. I a sobre que si el propietari, a partir del primer any, el vol recuperar per ell o un fill, ho pugui recuperar avisant només en 2 mesos d'antelació. Això deixa bastant indefensa el llogater. Ara bé, és un mínim de 3 anys. Jo aconsellaria, perquè si són una parella com vosaltres, amb uns ingressos estables, i en temps treballant a la feina, com heu comentat, doncs això és un perfil que molts propietaris voldrien pel seu pis de lloguer. Jo aconsellaria, doncs per almenys, impactar un lloguer de 5 anys, perquè més ara, si aneu a tindre crius, us dona més estabilitat. I a partir del mig any, la llei permet, que avisant un mes d'antelació el podeu deixar al pis. Només és mig any d'obligat compliment. Vull dir, jo aniria una miqueta per aquí. Vale. Perquè llavors, fiscalment, ja anteriorment jo sabia que el lloguer descomptava de la renta, però ara mateix hi ha molta diferència entre comprar o llogar? No, perquè també s'han de tenir totes les ajudes fiscals. També amb el lloguer s'hauria de mirar, això ja és més un tema fiscal que el nostre fiscalista d'assessories us podria dir exacte, però el que jo tinc entès és que no desgrava quasi res. Vull dir, això no és motiu. I amb la compra, doncs tampoc. La vivenda habitual tampoc desgrava fiscalment. Abans hi havia moltes desgravacions fiscals. Només desgrava una miqueta qui compra, que no seria el cas que em dieu, per llogar, els interessos, i té hipoteca, els interessos del banc, aquests es gravarien, però no és el vostre cas.
Vale? I el tema aquest, doncs, per entrar més en detall, doncs, el nostre departament fiscal d'assessories doncs, els podria assessorar perfectament. Perquè sí, bàsicament també sobretot ens agradaria molt la zona on estem, la situació on estem, perquè és un lloc que és un barri tranquil, és un barri que té vistes, és un barri que té llum, i llavors també, clar, suposo que llavors és anar mirant, lloguer i compra i a veure si hi ha alguna cosa que se'ns acaba de... Perquè el barri que esteu és Baix Guinardó, no? Sí, Baix Guinardó. Baix Guinardó. I buscaríeu alguna cosa de 3 habitacions? Perquè ara actualment quantes en teniu? Ara tenim 3 habitacions, però és un pis petit. Petit. Per tant, voldríem unes 3 habitacions, però hi ha uns 80-85 metres o així. Perquè el saló deu ser petit, suposo, i tindrà una miqueta més amplitud. Exacte, perquè hi ha habitacions que ara mateix és un vestidor, volem que sigui més endavant una habitació normal, però ja es queda petita, etc. Amb un bany us aniria bé, voldríeu 2 banys? 2 banys. 2 banys. Llavors que ens hauríem d'anar mínim, perquè hi hagi 2 banys, 90-100 metres quadrats. Una cosa així costaria. 90 ja sol haver-hi a vegades 2 banys, o sempre amb 100 metres quadrats, normalment és més fàcil de trobar-ho, entre 90 i 100 metres quadrats. Perquè a comparació, el lloguer ha pujat molt, l'últim any o així, la compra ha pujat igual, ha pujat menys, és bon moment de comprar o també està cara ara mateix la compra? L'evolució va, per exemple, el que ha anat fent, el 2014 es va estabilitzar i a partir del 2015 va començar a pujar moderadament per una demanda sobretot estrangera que hi ha hagut. S'ha anat pujant molt tot el 2016 i també el 2017. Va haver-hi un momentet que es va parar una miqueta amb el tema del d'octubre. Va semblar que es parava una miqueta, que la gent, els inversors que compraven molt, que estaven una miqueta més parats, però al gener del 2018 han tornat a comprar. Ara els preus no veiem nosaltres que hagin pujat massa en aquest 2018. No ha baixat, però s'està una miqueta estabilitzant. Potser ha pujat un 1%, però vull dir, no massa. I en cas de voler comprar, la hipoteca, dius que s'ha de fer un capital inicial, com funciona tot el tema aquest? Sí, això també tenim un consultor hipotecari boníssim que us podria assessorar més concretament, però jo, fins on jo arribo, que segur, doncs, el que demanen els bancs, per no tenir problemes, és tindre un 30% del valor de l'immoble, perquè financen un 80%, i ja els impostos també, el que és el BIS, els impostos són un 10% d'ITP, més notari registre, un 2% més, un 12% extra del preu del pis. Llavors, demana que tingueu una estabilitat laboral als bancs, que porteu temps a l'empresa i que l'endeutament del que guanyeu no superi el 40%. Si sou autònoms, doncs llavors demanen declaració de renta, els últims trets rebuts d'autònom i també els tractes bancaris. Tot això perquè jo ho conec una miqueta, però llavors per aprofundir números pel vostre perfil de client, quin banc seria el més adient i que millors condicions us donarien, perquè també s'ha de mirar, a part de dir, segons la finançació, mirar el banc que millor condicions us pot donar. Jo sé pel consultor hipotecari que em dius també la lletra petita, el que vinculen, les assegurances, tota una miqueta. I això sense compromís us faria un estudi ben bé i us diria una miqueta i aprendríeu molt de com funciona el tema bancari. Després el podeu contractar o no, com creieu vosaltres. Sí, paral·lelament també podem anar veient algun pis o algunes coses. Hi ha de les dues opcions perquè no ho tenim massa clar, llavors anem mirant fins que diguem una miqueta el que trobem. Sí, de lloguer, doncs jo, per exemple, començaria, perquè són només 3 mesos que us queden que teniu que marxar, i el lloguer pot ser alguna més temporal, però quan compra, ja compra per algo definitiu i mirant-s'ho bé. Jo perquè no aneu una miqueta amb l'aigua al coll i una miqueta amb ansietat, perquè jo aniria mirant, el meu consell, lloguer, un cop tingueu un altre pis de lloguer, amb tranquil·litat mirar el pis de compra que més us interessa. I abans de mirar el pis de compra, perquè el que necessiteu financiació hipotecària, no? Jo el pas que aconsello és que analitzeu bé amb el consultor hipotecari o amb els bancs que tingueu de confiança a vosaltres, doncs quan us podria deixar pel vostre perfil al banc, perquè a partir d'aquí buscar el pis de compra que s'adapta a les vostres possibilitats.
D'acord. Vale? Jo aniria per aquí, però i ara doncs, ja en cartera doncs, tenim diversos pisos de lloguer, almenys al Baix Guinardó la toquem molt, vull dir que us podrien començar a ensenyar. Sí, així ens hem també situant una miqueta. Sí, i paral·lelament, no està de més, que si sortís un pis superbo de compra que s'encaixa i que el consultor hipotecari o els bancs us poden donar la hipoteca d'això, doncs endavant, llavors així ja ho teniu fet i ja teniu l'estabilitat absoluta, perquè la màxima estabilitat és la compra. Ara el lloguer, si ho portem nosaltres, ja negociaríem amb el propietari que per almenys us deixessin 5 anys de contracte. Doncs moltes gràcies per l'ajuda. Us ha quedat clar, qualsevol altra cosa, doncs estem en contacte. A la vostra disposició. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Gràcies. Un plaer.